Espectacles familiars accessibles. Vídeo anticipatiu de l'Auditori Sant Martí dirigit al públic familiar. Aquest vídeo està creat com a anticipació per facilitar la visita i participació en els espectacles familiars de l'Auditori de Sant Martí. Us recomanem que, prèviament a assistir, reviseu la guia per preparar la vostra sortida. Tingueu en compte que és un espai cultural d'oci comunitari, és a dir, que us trobareu amb més gent i que hi haurà el soroll ambient propi de l'afluència de públic general. Porteu els vostres cascs de cancel·lació de soroll per si us calguessin o demaneu-los a l'Auditori Sant Martí, que us els podran deixar en préstec. Vaig a l'Auditori Sant Martí a veure un espectacle. Demano l'entrada per internet o al Centre Cívic Sant Martí. Per entrar a l'espectacle, dic el meu nom a la persona de la porta. A la dreta del vestíbul hi ha la sala d'espectacles de l'auditori. A l'auditori, sec a la butaca, i veig l'espectacle. A fora de l'auditori, a l'esquerra, hi ha l'espai tranquil. A l'espai tranquil puc pintar, dibuixar i utilitzar material sensorial. Al costat de l'espai tranquil hi ha els lavabos. A fora de l'auditori, a la dreta, hi ha el lavabo adaptat. Auditori de Sant Martí.